Bona tarda. Ara em dono la paraula a mi mateix i per no... No fa falta, em sembla que em coneixen. En tot cas, jo parlaré d'un rellotger llibertari a la Rússia de Lenin, és a dir, d'Àngel Pestaña, i la CNT, la Unió Soviètica i l'informe Pestaña. De fet, va escriure Àngel Pestaña 70 dies en Rússia, el que jo vi, que és amb el que em centraré, perquè és on descriu el seu viatge a la Rússia de Lenin. Després va escriure el que jo penso i després va fer l'informe de mi estancia en la URSS. També consideracions i juicios acerca de la Tercera Internacional, informe de mi estancia a la URSS. Un anarquista va escriure aquest llibre, Àngel Pestaña, Retrato d'un anarquista. També unes memòries que van ser publicades pel matrimoni de Xavier Tusell i Genoveva García Queipo de Llano. Un llibre recent, jo trobo que és molt aconsellable, de Paco Ignacio Taibo, que Sean fuego las estrellas. El llibre Liderazgo político de Ángel Pestaña, de la ortodoxia anarquista al posibilismo libertario. I bé, aquest senyor va néixer, Ángel Pestaña Núñez, va néixer a Santo Tomás de las Ollas, a Ponferrada. Després va passar per Sestao, va estar voltant pel sud de França, va viure una temporada a Algèria, quan Algèria formava part de França, on va aprendre el francès, que serà molt important, és la llengua que utilitzaran a la Tercera Internacional en el seu viatge a Rússia, i l'ofici de rellotger, que és amb què es guanyava la vida. Cap al 1914 aterrarà a Barcelona, primer escriurà a Tierra y Libertad i després a la Solidaritat Obrera, de la que serà director, i amb això que arribarà la vaga general revolucionària de 1917, el cap de la policia de Barcelona era aquest senyor, que es deia Manuel Bravo Portillo, serà un espia alemany durant la Primera Guerra Mundial, l'expulsaran de la policia precisament acusat d'espia i serà el primer cap del terrorisme blanc a Catalunya i a Espanya fins que un grup d'acció de la CNT el mati. És rellevant perquè l'empresonaran per un article que va publicar en Pestaña i en Bravo Portillo dirà més o menys que si el trobo el mataré. Per tant, en Pestaña diverses vegades va salvar-se de poc, tot i que ell no era un home d'acció, però va viure els anys del pistolerisme, que podem dir que comencen amb la novel·la d'Eduardo Mendoza, que quan parla de Savolta, Savolta realment es deia Barret, era un senyor que es deia Albert Barret, i li canvia el nom i li posa Savolta, o la novel·la d'en Joan Oller, quan mataven pels carrers. Més o menys és el període del pistolerisme o guerra social que va de 1918 a 1923, quan comença la dictadura de Primo de Rivera. Això és una caricatura de l'esquella de la Torratxa a qui li toca avui. De fet, l'activitat terrorista era molt rellevant, especialment a Barcelona, i en aquell període Pestaña era bàsicament un anarcocomunista. El principal dirigent anarcocomunista era el príncep Pietro Kropotkin. Aquí una de les sentències de Pietro Kropotkin, i el que us deia, en aquesta conjuntura, en Pestaña, que és un objectiu dels pistolers d'extrema dreta, se'n va a Rússia. I aquí el Pestaña que se'n va a Rússia en un moment que anar a Rússia no era fàcil, és a dir, hi havia un bloqueig, encara no s'havia acabat la Guerra Civil, la CNT vol enviar un informe en què solidaritza amb el nou estat rus, encara no es diu la URSS, i enviar un informe hagués estat relativament fàcil, però també volen saber què és això de la revolució, i per saber-ho el que fan és agafar tres dirigents i dir-los aquí teniu uns diners, aneu-hi i aviam si podeu passar la frontera. I Pestaña explica, va ser molt complicat, no explica el que és molt complicat, però al final, després de tres mesos, va aconseguir crear la frontera per Estònia. I dedica el llibre a aquesta senyora. Qui és aquesta senyora? Aquesta senyora és Sacha Kropotkin, la filla de Kropotkin, que li farà de traductora, etc. Va néixer, el seu pare era un príncep, a part d'un teòric anarcocomunista, va néixer a Anglaterra i va morir als Estats Units. Jo aniré seguint els capítols del llibre. El primer capítol, que per mi és força impactant, és Camino de Rússia i primeres impressions,
Aquí tenim el Pestaña i ell mateix diu qual fue la primera sensación recibida, d'entusiasmo, d'admiració, d'alegria intensa. ¿Por qué? Sería demasiado complejo explicarlo. Explica que arriba a Estònia, que passa la frontera per Narva, i el primer que explica és que els trens van molt malament, van molt a poc, i quan arriba al primer poble on para el tren i ja estan dintre de la Rússia soviètica, doncs, com que de tren en tren havien d'esperar hores, hores i hores, es dona compte, ell no sap rus, però es dona compte que van posant un discurs que repeteix i es repeteix, pregunta què és, i és un discurs de Trotsky, i clar, diu, una vegada bé, però és que quan s'acabava el tornaven a posar, i quan s'acabava el tornaven a posar, i com que les esperes podien ser de dies, al final el devien acabar memoritzant. Aquestes són les portades dels principals diaris de l'època, perquè els va veure que estaven penjats a l'estació, i va dir, per què estan penjats? I el de l'estació li va explicar, perquè tenim tan poc paper que no podem imprimir els diaris, i per tant els tenim aquí exposats perquè llegeixi qui vulgui. I es dona compte que allà hi ha molts arbres, naturalment ell està parlant en francès, perquè no sap rus, i per tant només parla amb els que poden o saben francès, i tots són dirigents soviètics, i el porten amb, o li tradueixen el que li diuen. I arriba i diu, però allà ens han explicat que hi ha hagut molts morts de fred, però que hi ha molts arbres, vull dir, no pot ser veritat. I el de l'estació li ensenya les mans empremades de fred i diu, no, no, hem passat molt fred, hi ha hagut congelacions, i molts han mort congelats a Petrograd i a Moscou. I diu, com és possible si hi ha molts arbres? Diu, no, però és que no podem pas tolerar que qui vulgui vagi a agafar llenya per calentar-se. Això seria campi qui pugui. Vull dir, hem creat una organització que vagi a buscar llenya i la reparteixi equitativament entre tothom, però com que estem en un període de guerra civil, això no pot funcionar i, per tant, segur que l'any que ve això ja no passarà. I dius, curiós. Explica també que, clar, ell va amb l'únic vagó adequat perquè està viatjant amb diferents dirigents bolxevics i observa que enganxen vagons de bestiar per continuar el viatge a l'antiga capital, a Petrograd, i que en aquests vagons s'hi comencen a acumular, a part de mercaderies, doncs, homes, dones, nens, etc. I a més contents. I pregunta, diu, no, és que com que no sabem quan passarà un tren, estan contents perquè poden pujar al tren. I ell pregunta, i per què no van al vagó amb nosaltres? Diu, oh, perquè el faríem malbé. Home, són unes primeres impressions curioses. Com que el tren va molt a poc i la guerra civil encara no s'ha acabat, pot veure les destruccions de la guerra civil, que són moltes, li crida l'atenció que, com s'ha dit en altres ponències, els russos van força mal vestits, però en canvi veu que hi ha moltes banderes roges, diu, amb tota aquesta tela haguéssim pogut fer molts vestits. I també es dona compte que en totes les estacions hi ha tres retrats, que a vegades aquests tres retrats canvien, és a dir, en la via del tren els tres retrats són Marx, Lenin i Trotsky, en els edificis de la Tercera Internacional són Marx, Lenin i Zinoviev. Diu, segons l'organisme que vagi, si segons el personatge que hi hagi, doncs van canviar les fotografies, però el que sempre hi és, més que la de Marx, és la de Lenin. Ha començat el culte a la personalitat a Lenin. Arriba a Sant Petersburg, ell parla del bloqueig, que està afectant molt, observa com el tren arriba carregat de russos que han anat a comprar el que han pogut al camp, perquè, tot i que està prohibit, el mercat negre és molt important. Observa el canvi de la moda, les russes van amb els cabells curts i li expliquen que van amb els cabells curts perquè no es poden pentinar i, per tant, se'ls tallen. Observa els rostres de tristesa de la població, els porten al centre de la ciutat, aquesta via era i és vital a Petrograd, van a un dels millors hotels de la ciutat i una cosa que li sorprèn és que, de fet, els que guarden les portes de l'hotel són soldats armats i són soldats dona, i això li crida força l'atenció. Allà es troba amb un vell amic amb pseudònim Víctor Serge, realment és d'una família russa, però ell havia nascut a Brussel·les i també havia estat una temporada a Barcelona, i ell coneix el seu nom rus.
Havia escrit a Tierra y Libertad i era un càrrec de la Tercera Internacional i es fica en contacte amb Azany, ai, amb Pestaña, que farà de turista a la ciutat, va veure la catedral de Sant Isaac, va veure el pont Trotsky, va veure el Palau Nikolayevski, que era el Palau del Treball, on hi havia hagut la revolució del 1905, i es dona compte que els únics que van ben vestits a la capital són los marinos, els marins de Kronstadt, que eren l'aristocràcia del diner i dels honors. De fet, havien estat la unitat que havia saltat al Palau d'Hivern. Un any més tard, quan ell no hi és, la base de Kronstadt serà assaltada i destruïda precisament perquè demanaven canvis polítics. Pestaña torna a l'hotel i es reuneix amb el seu bon amic Víctor Serge perquè, doncs, com diu Pestaña, queríamos datos, pero datos fidedignos, datos que no tuvieran ese carácter equívoco y siempre engañoso de los datos oficiales. ¿Para qué deciros que Aquivalchiche, que és el veritable nom de Víctor Serge, ell el tracta amb els, no amb el seu pseudònim, sinó amb el seu nom, debo los mejores informes y críticas más duras contra el centralismo y contra la dictadura del proletariado? I l'explica, cuando me acuerdo de las palabras y consejos de Aquivalchiche para no dejarme engañar por las aparatosas y teatrales informaciones que pudieran ofrecernos órganos oficiales y los informes que personas ajenas al bolchevismo me proporcionaran por conducto o indicación suya. Me hace reír esa batalla gigantesca que hoy está sosteniendo para sumar a los anarquistas al carro y acompañamiento del vencedor. No guía mi pluma el odio ni el sectarismo, pero cuando veo el papel que hoy desempeña el individuo que primeramente me impusieran las tretas y engaños de los bolcheviques para hacer creer que lo hecho no han podido hacerlo de otra manera y que es preciso imitarlos si no se quiere ir al fracaso revolucionario, la verdad pienso o que Aquivalchiche no es sincero ahora o que ha perdido el espíritu crítico y razonador que le caracterizaba. ¿Y quins exemples explica? Doncs que va tindre un problema amb les botes. Va arribar amb unes botes des de París, se li van desgastar i, clar, necessitava unes altres botes. Al final se les demana al seu cap, que era un dels homes més poderosos de la revolució, Zinoviev, i li donen permís que donin unes botes. I van passant els mesos i arriba un moment que ha d'anar descalç perquè se li han desfet literalment les botes. I finalment, després d'un altre permís, arriba i diu, molt bé, et donarem unes botes. I el que diu és, i no solo causa asombro, que després de passar per multitud d'oficines, a tot Petrograd hi havia 25 botes. Que no hubiera más de 25 pares de botas en el depósito, sino que para distribuirlas había tenido necesidad de pasar por 7 oficinas diferentes servidas por más de 50 empleados. La burocracia que el centralismo ha obligado a crear paraliza y destruye toda acción de mejora y renovación. Déu-n'hi-do per un altíssim càrrec de la Tercera Internacional. Fa que li expliqui quina ha estat l'actuació dels anarquistes a la revolució i què els ha passat després, i li explica que hi ha el problema que els anarquistes van aplicar allò de les expropiacions individuals, que és uns pseudònims robatoris, i que al final els bolxevics van imposar l'ordre i els que no van voler acceptar la dictadura del proletariat van acabar executats. Per qui? Per Dersinski i la seva txeca, que evidentment el troba absolutament detestable i que el compara amb Maximilien Robespierre. I explica el cas d'un enginyer, Aquivalchiche o Serge, com vulgueu, la dona d'un enginyer li va demanar ajuda perquè, de fet, estem en un període d'hiperinflació, on el ruble no val pràcticament res, però tot i així tots es dediquen al mercat negre i aquest enginyer havia canviat una mica de sucre per una mica de diner. Va ser denunciat, detingut, pels mateixos motius haguessin pogut detenir pràcticament a tot Petrograd. Es veu que el seu gran pecat és que havia estat menxevic durant la revolució i quan Serge va a interessar-se i demanar que l'alliberin, el que fan és afusellar-lo. L'especulació i el robo estan a l'ordre del dia, con centinelas a la vista se desvalija y saquean los almacenes de l'Estat. Posa exemples de, per exemple, que no hi havia mantega a Petrograd, porten un tren de mantega i tot i que sempre està permanentment vigilat, quan finalment l'obren, a dintre no hi ha res. Els soldats juren que ha estat l'altra guàrdia el que l'ha robat i que no han estat ells. I
Què diu Sergi de Pestaña? També se'n recorda de Pestaña. En les memòries de Sergi diu Ángel Pestaña de la CNT de Barcelona, obrero relojero y tribuno valeroso, delgado con los ojos y el bigotito de un negro hermoso. També hi havia Armando Borgi, que ja en parlarem. Això és de memòries de mundos desaparecidos. I també recorda en una reunió on el magnífico sistema de abastos creado por Siuriupa en Moscú y por Bakayev en Petrogrado funcionaba en el vacío. El gordo Bakayev mismo exclamaba en sesión del Soviet, el aparato es excelente, pero la sopa es mala. Y delante de los lindos esquemas ilustrados con círculos verdes y triángulos azules y rojos, Ángel Pestaña retorcía una sonrisa burlona murmurando, tengo fuertemente la impresión de que me están tomando el pelo. En realidad, para comer, había que especular cada día sin interrupción. Repeteixo que Sergi era un altíssim càrrec de la Tercera Internacional i això ho està escrivint Kibalchiche o Sergi, com vulgueu. Y los comunistas lo hacían como los demás. Como los billetes de banco ya no valían nada, algunos teóricos ingeniosos hablaban de la próxima supresión del dinero. Como faltaban los colores y el papel para imprimir sellos de correo, un decreto hizo gratuita la correspondencia, nueva realización socialista. La gratuidad de los tranvías fue desastrosa, el material agotado se deterioraba día a día. Capítol 2. En camino. Dos días en Moscú. Com que no sap rus, diu que el seu objectiu és ver, sentir i recibir sensaciones. I és conscient que ell, com delegat de la Tercera Internacional, era la verdadera aristocràcia del país. La misèria i l'hambre de les gentes contrastava con el trato que a nosotros se nos dava i com abusaron algunos delegados d'esta ventaja. En aquella època hi havia l'Emma Goldman, però ell no la va arribar a conèixer perquè quan es va reunir amb el Sergi ell estava en una missió. Tornaran a agafar el tren, que és una tartrana, però allà resulta que hi ha un vagó privat on hi va Zinoviev en persona. I Zinoviev el vol conèixer i també a Pestaña. Per tant, Pestaña es reuneix amb Zinoviev que li diu més o menys el següent. Ya sé que sois anarquista, dijo sonriente, y que por ello estáis un poco impregnado de ideas pequeñoburguesas. Pero veréis, veréis, apenas os pongáis en contacto con nuestros medios, cómo os compenetráis con la práctica del verdadero comunismo. Además, la práctica del comunismo no puede hacerse en gran escala, nada más que a favor del Estado, no a favor del individuo. El Estado lo confisca todo, se apodera de todo y dispone de todo en favor de la comunidad. Pestaña li diu que ell és anarcocomunista i que el que està defensant en realitat és el que havia formulat el belga Emil van der Velde en el llibre El col·lectivisme i la revolució industrial. Arriba a Moscou, també va amb un dirigent que ell sempre anomena Lusovski, fins que em vaig adonar que realment estava parlant de Solomon Lozovski, un dels principals dirigents bolxevics. I parlant amb aquest, clar, el que li interessa sobretot a Pestaña són els sindicats. Se'n va, perquè ell és sindicalista, se'n va al sindicat i està discutint amb el que és el principal dirigent soviètic dels sindicats. I li diu, según esto, la participación de los sindicatos en la segunda revolución fue muy visible, el UGT. I li respon, sin duda alguna, y puedo afirmarle que los sindicatos fueron el nervio de la revolución. Y después, ¿cómo se portaron? Generalmente bien si hacemos las excepciones de rigor. Y Pestaña li replica, lo interesante es la confirmación que me hacéis de que la intervención de los sindicatos en el movimiento revolucionario fue relevante. Y Lusovski le contesta, de eso podéis estar seguro, como de que ahora, después de la revolución, la armonía entre la Confederación General del Trabajo rusa y el Partido Comunista es absoluta. Trabajamos de común acuerdo y siguiendo la plataforma del partido para la implantación del comunismo y el afianzamiento de la dictadura del proletariado. Marchamos de acuerdo absoluto en estos aspectos. La disciplina del partido lo impone así y a ella hay que someterse. També veu una desfilada a la plaça Roja. Ah, no, el porten, això arribarà després, el porten a un campament militar i veu que la disciplina és molt rigorosa i li expliquen que si no hubiera existido no hubiéramos podido organizar el ejército. Ha sido preciso restablecer la pena de muerte y las más severas penas para evitar las deserciones en masa
Y no solo se castiga al soldado que deserta del ejército, sino que la aldea o el pueblo donde se refugia y no lo denuncia ha de pagar una fuerte contribución por ocultamiento. També li explica que estan reduint fortament el nombre d'analfabets i amb això que el conviden a fer una excursió pel Volga i va fer de turista, se'n va al Volga. Primer amb tren especial cap a Nizhny Novgorod i arriba l'1 de juliol de 1920, 27 delegats estrangers de la Tercera Internacional i l'intèrpret irresponsable és Lusovski, que realment és Solomon Lozovski. Arriben a la ciutat, una ciutat rellevant, i alguns dels que l'acompanyen són, per exemple, l'italià Ludovico d'Aragona, que era un dirigent de la Confederació General del Treball Italiana, en Giacinto Menotti Serrati, Serrati serà el director d'Avanti que substituirà a Benito Mussolini. Benito Mussolini havia estat el director d'Avanti durant molt temps i Serrati és el seu successor. De fet, un dels amics íntims de Mussolini serà un dels primers dirigents del PCI, del Partit Comunista Italià. M'estic referint naturalment a Nicola Bombacci, fins al punt que era conegut com el Papa Rojo. I quan Bombacci va conèixer Lenin, li hauria dit allò de «En Italia, compañeros, en Italia, solo había un socialista capaz de guiar al pueblo hacia la revolución, Benito Mussolini». Però és més, el 36, quan encara era un comunista radical, a la seva revista va escriure «El fascismo ha hecho una grandiosa revolución social, Mussolini y Lenin». Sempre van ser els seus ídols, Mussolini i Lenin. «Soviet y Estado fascista corporativo, Roma y Moscú, mucho tuvimos que rectificar, nada que hacernos perdonar, pues hoy como ayer nos mueve el mismo ideal, el triunfo del trabajo». Però és més, quan Mussolini crea la República Social Italiana el 43, el seu antic col·lega li farà costat i, de fet, quan l'executen el 1945, també l'executen a ell. Hi havia comunistes francesos com Cachin, com Frossard, com Rosmer, que era trotskista. Rosmer escriurà «Moscú bajo Lenin». I arriben a Nizhny Novgorod el 2 de juliol i sempre és igual, el reben les autoritats, el Comitè Soviètic, la banda tocant la Internacional i Pestaña què escriu? «Lo que veía no lo hubiera soñado siquiera, nunca me lo hubiera creído. Entre tanto el pueblo, la multitud permanecía alejada y distanciada de nosotros, pues el cordón de tropas impedía que pudiera acercarse». Us recordo que el Volga és el riu més gran d'Europa, exactament té 3.700 quilòmetres i el seu cabdal és de 8.000 metres cúbics per segon, ara que hi ha una crescuda a l'Ebre baixen 2.700, perquè us feu una petita idea del que estem parlant, van amb un vaixell de propaganda i van seguint el Volga. Els porten al districte de Sormovski, on hi ha fàbriques industrials molt rellevants. Ell descriu l'aspecte dels que escolten el míting: «El aspecto de la mayoría de los concurrentes era de completa indiferencia. Hubiera creído que solo deseaban que el míting terminara cuanto antes para irse a comer, pues ya se acercaba la hora. En la mayoría de los rostros de las mujeres que acudieron al acto se dibuja una sonrisa burlona y de incredulidad, por lo que se decía. Pude observar que los fumadores no tenían papel de fumar, pero el ingenio lo suplía». I explica que feien servir paper de diari. També diu que la navegació per el Volga és algo de lo más sugestivo que he presenciado en mi vida. Van seguint el Volga, arriben a la ciutat que ara es diu Ulyanovsk, en honor al ciutadà més important que hi ha nascut, Vladimir Ilyich Ulyanov. Abans es deia Simbirsk. El porten a Simbirsk, que està a 893 quilòmetres a l'est de Moscou, i ens explica que de l'embarcador a la ciutat hi havia un quilòmetre intransitable, que tots els discursos van ser panegírics dels revolucionarios sin precedentes a l'hombre que supo conducir al proletariado a la más grande epopeya que la humanidad conoce. I també explica que quan va tornar a l'embarcador es va fixar que entre los montones de mercancías y de restos de todas las cosas allí abandonados se hallaban un centenar de familias tiradas por el suelo y en más completo abandono. La
promiscuidad, la suciedad y la miseria delataban un hondo sufrimiento. Pregunté por qué estaban allí y me contestaron que eran familias que habían emigrado al interior de Rusia el año anterior a causa de la invasión del general blanco Denikin y que ahora volvían a su país. Hacía días que esperaban un barco y mientras llegaba habían de acampar a la intemperie y en medio de la suciedad sin que nadie se preocupase de su tristísima situación. Segueixen el viatge, d'Uliakov van a Samara, després aniran a una ciutat d'Alemanys a prop de Saratov i a Saratov van deixar el vaixell per tornar a Moscou. Samara està bastant lluny. Allà els porten a unes grans mines per mostrar la gran riquesa del territori, però la zona on hi havia tàrtars, per a aquella gent nada significava la revolució. Al contrari, estaven molt quejoses del govern, perquè no tolerava que els joves aprendieran el Corán en l'escola. Querien que els seus fills aprendieran a leer, però solament el Corán. Lo demás no les interessava. Explica que va parlar amb la gent d'allà i, sintetitzant per pestanya, un anarquista, l'aspecte de sus cases, com el de les persones, era paupérrimo, primitivo, rudimentario. No tenien més deseo que saber leer el Corán i vegetar en la misèria. Allà el porten a una escola infantil de nova construcció, li agrada molt. El que no li agrada és que pregunté què normes seguien per a l'admissió dels nens. I li responen, me dijeron que todos aquellos niños eran hijos de comunistas, pues siendo los comunistas quienes habían hecho la revolución, eran sus hijos los llamados a beneficiarse en primer lugar, y que tanto en aquella como en las demás instituciones del gobierno no se ingresaba si no se era comunista activo, miembro del partido, mientras las plazas a cubrir eran justas. També el porten a una granja model i ell té la sensació que el pueblo, el verdadero pueblo, no aquel que nos servía de comparsa y de coro en nuestras visitas, recepciones y mítines, hubiera intervenido también en los festejos. I diu, dejamos el Volga con harta tristeza por mi parte. Però també va visitar el que en teoria és una república federal dintre de la Federació Rússia, Chuvàsia. I els explica què és això d'una república i realment quina autonomia tenen. I per anar al gra, us podeu llegir a pestanya, arriba a la conclusió que és només nominal. Es diuen que hi ha una república, però a la pràctica han de fer, a partir del centralisme autoqualificat de democràtic, el que diu Moscou. Diu, per tant, això de la federació a la URSS no és real. Després passen per Tula, visita Tula, troba una noia que parlava francès que diu que no es creien que fossin representants de la resta d'Europa, visita les indústries de guerra de Tula, on hi havia hagut una vaga que havia estat reprimida duríssimament i els promotors de la vaga havien estat empresonats entre 1 i 8 anys, va a Ivanovo, que era considerat el Manchester rus, i també li diuen que l'economia està en una situació fatal, que no hi ha treball, i per sintetitzar tot el que veu aquest fragment. Repitamos de una vez para todas que la suciedad y abandono observados en las calles de Petrogrado y apenas entrevisto en Moscú era la nota saliente en todas las poblaciones que visitábamos. En Saratov era indescriptible. Los montones de basura y de desechos de todas clases eran continuos. Había calles por las cuales el tránsito a causa de los hedores se hacía poco menos que imposible. Algunos grupos de delegados apenas entraban en una calle, daban media vuelta y retrocedían apresurados. Tales eran el hedor y la fetidez que se respiraba. Si las calles no hubieran sido muy anchas y las casas bajas, la habitabilidad de aquellas viviendas hubiera sido imposible. Nuevamente en Moscú. Explica que no van ser molt educats quan van arribar els cotxes i allà troba altres que pensen com ells, que no eren comunistes, que eren anarquistes francesos. Bergeat, aquest era comunista, Lefebvre, que els acompanyava curiosament, i sobretot Le Petit. Le Petit era anarcosindicalista. Llavors explica que parli pestanya. La convivencia en el hotel nos hizo penetrar en la psicología de muchos de los que querían ser los futuros dictadores del proletariado en Europa. Había quienes diariamente se hacían servir por el peluquero y si éste no les complacía con arreglo a sus gustos,
lo trataban sin consideración, exponiéndole a ser expulsado del trabajo. Alguno hubo que fue a quejarse al comandante, valiéndole al servidor severas repulsas del superior jerárquico. No faltaba tampoco quien cada noche sacaba sus botas al pasillo. Todavía quedaban otros más repugnantes. Explotando el hambre que sufrían las mujeres encargadas de la limpieza del hotel, les pedían favores especiales a cambio de una parte de la ración que a ellos les correspondía. ¡Cuántas miserias morales! Y aquellos eran y siguen siéndolo algunos de los continuadores de Lenin en el apostolado de la regeneración social. Vaig trobar imatges de Moscou als anys 20. El que més o menys va veure en el seu viatge a Pestanya és aquesta ciutat. També diu que Moscou era la ciutat més activa i on es veia menys pobresa de Rússia. En tot cas, molts llibres, carros, de cotxes se'n veuen molt pocs. El model és que algun dia hi haurà cotxes, però de moment no massa. La gent pel carrer, al riu, pescant al riu, rentant la roba al riu, i es començava el procés d'electrificació. Ah, l'activitat feia que no hi hagués sensació de tanta misèria. Però ell havia anat precisament per participar en la reunió de la Internacional Comunista. Explica això, les reunions que van tenir prèviament. Allà serà la primera vegada que veurà Lenin, perquè està a punt de començar el Congrés. El que passa que decideixen que el Congrés començarà a Petrograd i, per tant, que tornaran a agafar un tren, que l'organitza Trotsky, i aniran cap a Petrograd. Eren 70 delegats i van omplir dos trens especials i alguns anaven estrets. I ell, a cada parada, doncs, hi ha les autoritats, hi ha la banda de música, toquen l'Internacional, i què considera Pestanya? Eren ridícules i grotesques aquelles intempestives apoteosis, però l'ordre era tajante, l'estat sovietista lo disponia així perquè el comissariat de la guerra pudiera acreditar-se de perfecte organitzador. I comença el Congrés. Arriben, gran festa, comida esplèndida, i a ell el que li interessa és saber com funcionen els sindicats. Per tant, va estar en l'elit. Aquests són els que inauguren el Congrés. Aquí podeu veure Serrati, Trotsky, Paul Levy, Alfred Rosmer, Zinoviev i Bukharin. Es torna a trobar amb Kibalchiche, o Serge, Sacha li fa de traductora, i li demana que el porti en un cercle d'anarquistes, que encara eren més o menys legals. Allà coneix uns quants anarquistes, els hi torna a explicar què ha passat, li diuen que la Txeca ha detingut els més actius, li diuen que a Ucrània hi ha un tal Mahano que està portant a terme la revolució anarquista, i el que us deia, ell el que li interessa és el funcionament dels sindicats, i no en general, en concret, com funciona. I van, i tot i que tothom parla amb ell, arriba a la conclusió que ni els que s'encarreguen de la burocràcia dels sindicats soviètics saben molt bé com funcionen. I arriba a la següent conclusió, no jo, Pestanya. Frente a la tirania del Partido Comunista, pero este, previsor y astuto, procuraba impedirlo por todos los medios a su alcance y nada mejor que una renovación constante de los métodos de organización, perquè si sabessin el funcionament exacte dels sindicats, aquests podrien establir una norma de conducta que s'enfrontés al partit únic. En tot cas, Ossovski li deia que els sindicats estaven al servei del partit i que no s'enfrontarien mai amb el partit. Els van organitzar un gran banquet on hi van anar milers de persones perquè van fer una gran desfilada a la plaça Roja. Va calcular que van desfilar més de 300.000 persones, a part de l'exèrcit. I diu, després va saber que la manifestació era obligatòria, pues así lo había decretado el gobierno. La falta de asistencia a la manifestación sería castigada con suspensión de racionamiento durante 8 días y repartieron piezas de ropa. Van fer també una exposició aèria on ell no va anar, però un avió va caure i una de les delegades sueques va morir en l'accident aeri. Ell havia trobat dos amics que eren anarquistes com ell, els francesos Bergeat i Le Petit, i llavors li va emprenyar molt que per aquesta festa es va assabentar
que els nens de Moscou es van quedar 4 dies sense pa. I també li va interessar el problema de la vivenda. En principi, el que establia la llei és que cada persona podia tenir una habitació. Naturalment, els dirigents bolxevics gaudien d'una situació radicalment diferent. De fet, ell serà convidat a anar a la residència de Lenin, al Kremlin, que de fet la van conservar intacta des que va morir Lenin el 24, per tant, ara podríem dir que és pràcticament un museu. I què explica? Que durant els anys de la revolució el poble s'hauria autoorganitzat i hauria funcionat bastant bé, fins que els comunistes es van quedar al sistema que havia organitzat el poble per repartir-se la vivenda. I van establir un comissariado de la vivienda en el que centralizaba todo cuanto al problema se refiere. En cada calle o en cada grupo de calles, y a veces para media calle o para un grupo de casas, había una comisión de vecinos. Esta comisión estaba presidida siempre por un comunista aprobado, por un hombre de confianza del partido, al que se confiaba, al que se consideraba como un empleado del Estado, percibiendo un sueldo como si trabajara en el taller. Su misión era llevar una estadística de las viviendas que estuvieran a cargo de la comisión que presidía. Cuidaba de los traslados de habitación que realizaran los vecinos, establecía porteros o conserjes en cada casa y, por último, indagaba quiénes, cómo y cuándo visitaban a cada vecino de los que habitaban en su demarcación. Era algo así como el Argos policial de cada casa. Qui no sàpiga de mites, Argos era un gegant de 100 ulls que no dormia mai. Per tant, era tenir policia a cada casa. Explica la instrucció pública. Aquí és rapidíssim. Diu, és el que funciona millor de tot. Estan aconseguint reduir l'analfabetisme. Visita una universitat popular. Quin problema hi ha? Tots són comunistes. Va a una escola jardí. Quin problema hi ha? Tenen preferència els comunistes. Però tot i així, diu, l'educació funciona bé. Va al Departament d'Agricultura, acompanyat de l'italià Amando, també la seva traductora és la filla de Kropotkin, i diu, home, si a Rússia hi havia Mir, que és comunisme primitiu, i Artel, que era col·lectivisme, què havia passat? Perquè en principi havia de funcionar. I què explica? Que tota la terra de l'Estat i que els mateixos bolxevics reconeixien que el conreu de la terra s'havia disminuït. I per què? Per la resistència passiva del camperolat a cultivar la terra. La trabaja, pero solo en cantidad suficiente para el sostenimiento de los suyos. Opuesto el campesino a la requisición forzosa, hace cuanto puede para sustraerse a ella. No es aislado. I explica els motius pels quals passava això. Parla també de la política d'abastecimientos, els problemes que hi havia. I vaig trobar deliciós que un anarquista escrivís això. Sin libertad económica, la libertad política o social es un mito. Per què? Perquè gran part de les subsistències funcionaven a partir del mercat negre. De fet, els mateixos bolxevics deien que amb el que podia donar l'Estat als seus ciutadans, només hi havia el 25% necessari per la seva alimentació, que el 50% restant el treien del mercat negre, que naturalment era il·legal, i el 25% restant senzillament no el treien, per tant passaven gana. Per què? Perquè a Rússia, com a Alemanya, això són fotografies d'Alemanya, hi havia hiperinflació i el diner no servia per gran cosa. També hi ha hagut hiperinflació a algun país llatinoamericà, com aquest acudit, que mostra la hiperinflació argentina. Ayer me paró un policía y me dijo que por seguridad trate de no salir a la calle con bienes suntuosos. ¿Qué? ¿Saliste con un Rolex, un BMW, alguna joya? No, salía de la verdulería con 2 kilos de papa y 1 de tomate. Llegó el momento en que el racionamiento que el gobierno daba al pueblo quedó reducida a una cuarta parte de lo que cada individuo necesitaba. Y continúa. I fica exemples. Per què passa això? Fica 2 exemples. Patates el 1919, pesca al Neva al mateix període. Diu, el 1919 va haver-hi una gran collita de patates. Tothom estava content perquè pensava que com a mínim menjarien patates. Sabeu què va passar? Us interessa? Sí.
Sí? Doncs el que passa és que no es podien repartir les patates així al tum-tum. Per tant, primer s'havia de fer l'estadística de les patates que teníem per calcular les persones que hi havia i calcular exactament quantes patates s'havien de donar a cada persona. Problema, que el procés burocràtic per calcular les patates que es tenien per poder-les repartir, el temps, com que no es pot regular, van arribar les gelades i les patates es van podrir. I per tant, no se les va poder menjar ningú. El Neva, hi havia molts peixos, però van dir, no pot ser que vagi a pescar qui vulgui. Hem de sindicar els pescadors perquè per anar a pescar hagis d'estar sindicat. I a més, els pescadors no poden vendre el peix, sinó que han de vendre el partit, que el partit serà el que establirà el preu i el repartirà en el mercat. Els pescadors sindicats van dir que per aquell preu no pescaven i per tant el riu estava ple de peixos i ells s'estaven morint literalment de gana. I això ho explica un anarquista. I llavors et diuen, i a sobre, per aconseguir aliments, el que fan és requisar aliments, amb la qual cosa els camperols cada vegada tenen menys ganes de treballar, perquè no sé si coneixeu camperols de veritat, però resulta que els camperols de veritat els hi requisaràs el menjar una vegada, però treballar per res és una d'aquelles coses que no els hi ha agradat mai massa. I per tant, just uns mesos després va començar la crisi de subsistències de 1920 a 1921. I també va anar al departament, tot això són els ministeris que s'encarreguen d'aquests organismes de transport ferroviari. I què explica? Que amb el bloqueig no poden arreglar els trens, que els trens cada vegada estan pitjors i que a més la major part dels ferroviaris eren eserites, és a dir, socialistes revolucionaris. I que malgrat que estava militaritzat el servei de trens, els eserites van fer una vaga. Per què? Perquè van tenir una idea brillant. Quina va ser la idea brillant? La idea brillant va ser que els trens militars no podien portar civils i els trens civils no podien portar militars. I els ferroviaris van dir, però si hi ha trens militars que se'n van buits perquè no hi ha soldats cap al front, hi ha trens civils que tenen llocs buits i no poden portar militars perquè són militars. I davant d'això, que era una incongruència que no en teníem, van fer una vaga. Va ser reprimida i els van detenir i empresonar. Va anar al comissionat del treball i va dir, de fet no serveix per gran cosa. I va dir més, diu, han fet un codi del treball que si algú el tradueix al castellà serà la propaganda antibolxevic més salvatge que es pugui fer, perquè el Código de Trabajo Ruso era l'obra del Partido Comunista i de sus hombres, i quan se nos habla de la dictadura del proletariado para justificar lo injustificable y se tiene ante la vista el famoso Código de Trabajo Ruso, se nos pone en el trance de tener que preguntar si es que todos los proletarios rusos o sus hombres representativos estaban locos al suscribir aquel documento. En ningún país de régimen capitalista existe una legislación tan rígida y tan contraria a los intereses de la clase trabajadora. Quien emprenda la tarea de la traducción de este código proporcionará a los trabajadores de habla española el mejor alegato contra el régimen bolchevique. Pestaña Dixit. Los sábados comunistes comencen el 1920 per impulsar la producció, diuen, qui vulgui els dissabtes, quan ja és lliure, que vingui a treballar. Pestanya li porten i què diu ell? Ante el entusiasmo de los que no trabajaban y comían, váyase por los que comían mal y trabajaban. No había más remedio que callar. També parla dels trenes i buques de propaganda. Ell els va veure. He trobat una pàgina web molt bona que parla d'aquests trenes i buques d'agitació entre el 18 i el 21, que quan hi havia molts problemes al ferrocarril, doncs aquests es dedicaven a la propaganda, jo diria que a la doctrina, i bàsicament una de les coses que aplicaven i que tindrà molt èxit, portaven biblioteques, portaven llibres, feien conferències, però sobretot el que portaven eren pantalles de cinema, feien cinema. I Pestanya dirà allò de el antiguo régimen raramente se ponía a su alcance espectáculos de esta naturaleza. Para el campesino ruso esto es la visión de un mundo nuevo. Las películas que exhibimos representan todos episodios de la lucha revolucionaria contra los blancos y los antiguos burgueses. Queremos llegar a lo más íntimo del alma campesina, sustraerla a sus prejuicios y errores conduciéndola hacia el comunismo marxista. El dogma marxista, más que por el estudio y por el cerebro, quería hacerse comprender del mujik por la vista y la impresión. El método empleado para conseguirlo no podía ser más apropiado.
I va a l'Oficina Central de Cooperatives, també una altra vegada amb Sacha, que és la que li fa de traductora. Només troba un vell i el vell li diu que les cooperatives ja no existeixen, que l'Estat se les ha quedat i ara només són magatzems de distribució. I fa altres visites. Visita la Sugerevka, que era el mercat negre tolerat pel règim, això. I allà sí, allà hi havia de tot. La Txeca els perseguia, de tant en tant en detenia algun, de tant en tant en afusellava algun. Però és que també va anar a visitar la Txeca, perquè en l'edifici de la Txeca, a la Lubyanka, hi havia el Museu de la Revolució, i va anar a veure el Museu de la Revolució. I el que explica, una altra vegada, Pestaña, si us avorreixo, aviseu-me. Bé, aquí pudimos comprovar los horrores de la política económica bolchevique, grupos de cadáveres de soldados rojos mutilados por los mujiks, a veces después de lapidados y mutilados los quemaban, la venganza y el odio dictaban el exterminio. Junto a las fotografías de estos grupos de soldados rojos se veían otras de aldeas arrasadas por soldados enviados para ejercer represalias después de haber ametrallado a todos sus habitantes. Hombres, mujeres, niños y ancianos, todos habían sucumbido. El procedimiento era expeditivo y práctico. Llegaban, un grupo de ametralladoras rodeaba el pueblo, abrían fuego y continuaban hasta que el incendio lo consumía todo. Sentencia sumaria contra los posibles autores de la muerte de los soldados. ¿Para qué? Eran contrarrevolucionarios. Había que exterminarlos a todos. Gengis Khan debía sonreír en su tumba. La Txeca ha sido nutrida de casi todos los elementos de la policía de seguridad zarista. Ha venido actuando a pretexto de supuestas o reales acciones contrarrevolucionarias. Sus componentes son remunerados con largueza, gozando de emolumentos y de privilegios a veces superiores a los del mismo jefe del gobierno. La Txeca lo podía todo, lo era todo. Una visita a Kropotkin. Finalment, Sacha el porta a conèixer Kropotkin, que morirà el 21, i ara vell. Per ell és impressionant conèixer a Kropotkin, està molt emocionat. Sacha li diu: no l'emprenyis gaire, que té el cor fotut, per tant no li parlis de la seva posició en la guerra. Ara s'ha reconstruït la casa de Kropotkin a Dimitrov, que està relativament a prop de Moscou. Era un príncep, déu-n'hi-do el bé que vivia, la seva màquina d'escriure, etc. De fet, Kropotkin va anar a visitar Lenin. Lenin no el va rebre, en canvi sí que va rebre Pestaña. Pestaña va trobar que Lenin havia estat molt deseducat no rebent a Kropotkin, que tot i els seus problemes de salut volia entrevistar-se amb ell. Per què? Perquè havien detingut a 10 anarquistes que havien comentat en broma que calia organitzar-se per fer un cop d'estat contra els bolxevics. Tot i així, Lenin hi va enviar un secretari i li va fer una mica de cas. No els van afusellar i només els van condemnar a 10 anys de presó. I li va dir, perquè ho entenguis, de fet, Lenin i els seus són seguidors de Babev. Està tot inventadíssim. I si escrius un llibre, el títol que et suggereixo, parlaven en francès, és Com on fer pa en revolució? És a dir, com no es fa una revolució? Kropotkin, Dixit. Kropotkin es va morir al cap d'un any i ja acabo. S'acaba el congrés i es troba amb Lenin i diu: hauríem de xerrar. I Lenin li diu: vine al Kremlin. I sí, allà es dona compte que els comunistes estan apartant a Serrati i estan triant a Bombacci, a l'amic de Mussolini, que acabarà sent feixista, i el Pestaña, que s'entrevista amb Lenin. S'acaba el congrés, se'n va al Kremlin, Lenin el porta al seu despatx, y Lenin, sonriente, nos tendió la mano que apretamos con verdadera efusión y nos sentamos frente a frente. Estaba contento, alegre, satisfecho. ¿Estáis contento del trato que os hemos dado los comunistas? Mucho. Habéis tenido en todo momento atenciones y respetos que nosotros hemos sabido apreciar en su valor. Si así no fuera, si nuestra discreción hubiera sobrepasado en algún punto el límite de lo debido, os rogaríamos nos exculpaseis. Nada de eso. Desde el primer momento hemos recibido las mejores impresiones. No importa que no participéis de nuestro pensamiento, ni que no seáis uno de los nuestros. Sabemos que vuestra discrepancia de criterio os ha mantenido alejado de ligerezas impropias de la seriedad requerida. Li demana un informe de la situació d'Espanya, li dona i li pregunta: ¿seguir rechazando la dictadura del proletariado, la centralización y la necesidad de formar en España el Partido Comunista para hacer la revolución? Y digo, nosotros seguimos firmes en nuestro criterio, en nuestras afirmaciones y principios. ¿No os ha convencido la obra de Rusia?
Lo visto en Rusia, lo observado en Rusia, las conclusiones que sacamos del conjunto aquilatan nuestro criterio. Y digo, ¿seguís creyendo que no es necesaria la dictadura del proletariado? ¿Cómo pensáis que puede destruirse la burguesía? ¿No creeréis que puede hacerse sin una revolución? Y le digo, de ninguna manera, la burguesía no se dejará expropiar pacíficamente, opondrá las acometidas del pueblo que tal intente la más feroz resistencia, y una revolución se hace inevitable. Será más o menos violenta, esto depende de la resistencia que la burguesía oponga, pero es inevitable la revolución cruenta. Ahora bien, la diferencia entre el pensamiento bolchevique y el nuestro se manifiesta a partir de este instante. La revolución es un acto de fuerza, esto es indiscutible, pero la revolución no es la dictadura del proletariado. Dictadura es imposición de gobierno, de autoridad de unos, pocos o muchos, que dispongan de todo a su arbitrio, en nombre propio o colectivo, frente a otros que deben obedecer sin replicar. Son pena de sanciones y de violencias ejecutadas por personas autorizadas para ello, con mandato, con autoridad indiscutible. Revolución no es eso. La revolución es el pueblo en armas, que cansado de soportar injusticias, de ser privado de sus derechos, de una explotación que le niega el derecho a la vida, protesta de ellas, toma las armas, sale a la calle e impone por la fuerza del número la organización social que cree más justa. En esto hay violencia, cierto, pero no hay dictadura. Continúan parlant sobre això i al final Lenin le diu error, estáis en un error, Pestaña. I també li diu què pensa dels delegats i li pregunta, voleu que ho sigui franc? I diu, per això t'ho pregunto. Doncs diu, pues bien, aunque al saberlo os cause alguna decepción o penséis que no sé conocer el valor de los hombres, el concepto que tengo de la mayoría de los delegados concurrentes al Congreso es deplorable. I li explica per què. I Lenin acaba dient, de acuerdo, Pestaña, de acuerdo, aunque hay alguna exageración en vuestros juicios. També li diu que torni, etcètera. Li pregunta si escriurà el que ha vist, diu segurament sí, sisplau envia-m'ho que m'ho llegiré. I per què penso jo que, i acaba dient, però Lenin em va causar una gran impressió, etcètera, etcètera. Què diu després? Que li demana, sisplau, que deixi sortir a Sacha Kropotkin de Rússia. I Lenin li diu que sí. I per tant, Lenin li cau molt bé. El regreso a Espanya, en principi havia de tornar amb els francesos, però arriben... Això és interessant, deixeu-me un parell de minuts. És a dir, li ofereixen anar a Ucraïna, on encara hi ha guerra i on hi ha els anarquistes. I en Pestaña, per explicar-vos el que us he explicat, decideixen partir-se la feina. Ell ha anat al Volga i diu, jo em quedo aquí a les oficines de Moscou i vosaltres aneu a Ucraïna, mireu el que ha fet Magno, després ens reunim i intercanviem informació. Bé, els altres s'hi van, ell es queda a Moscou i això probablement li salva la vida. Per què? Doncs perquè resulta que els seus companys que van aquí, què és això? Això és la Magnòvia, el territori que controlaven els anarquistes a Ucrània. Doncs, en principi, els que eren anarquistes com Pestaña, que eren Berjat i sobretot Le Petit, havien d'intercanviar dades. Però quan arriben a Moscou, tenen pressa tots, els francesos se'n van per la seva banda, Pestaña se'n anirà també per la seva... Van sol·licitar els passaports, havien de passar per la Txeca. Allà va conèixer a Ramon Merino Gracia. Aquest personatge no n'havia sentit parlar mai i és ben singular. Maestro, havia estat socialista, havia estat a Moscou, va assistir al segon congrés de la Internacional i al tercer congrés de la Internacional, va ser el primer secretari general del Partit Comunista d'Espanya, fins aquí molt bé, Pestaña l'anomena personajillo, però el que em va resultar molt sorprenent és que resulta que al poco tiempo abandonó el PCE para pasar políticamente a posiciones reaccionarias hasta el punto de militar en la Unión Patriótica en Barcelona entre 1923 y 1930 y ser miembro de los sindicatos libres de extrema dreta y después de los sindicatos verticales falangistas. Durante la época franquista ejerció como maestro nacional en Viladonja, Barcelona y Malgrat. Estaven negociant la creació de la Internacional Roja Sindical, ell era aliat de la UCI italiana, estava contra la Confederació General del Treball Italiana, Lussovski o Lozovski és substituït per Tomski, Tomski diu que no es pot fer fora la CGL italiana
I tot això era parlant de la Internacional Sindical Roja, l'hotel es buidava, se notava que la situació econòmica de Rússia empeorava, el racionament era més fort, i creo que aparte de los comisarios y algún otro personaje éramos los mejor alimentados en toda Rusia. Acordaren que a París es canviarien els informes només que Bergiat i Le Petit no van arribar vius a París. Els van, curiosament, en lloc de passar per la zona on torna Pestanya, que és per Estònia, els van portar a Murmansk, en teoria es van embarcar en plena tormenta i ningú els va tornar a veure mai més. Va córrer el rumor que els bolxevics havien decidit que especialment Le Petit podia ser molt crític explicant el que havia vist a Ucrània i, per tant, millor que no expliqués res. Podríem dir allò que sembla un accident. Però altres van dir que no, que va ser pura mala sort i que quan van embarcar... En canvi, ell no va anar per Murmansk, va tornar a passar per Nerva, per Estònia, no li va passar res. I per acabar, tras nosotros quedaban a despecho de la dictadura del proletariado de la Checa y de las persecuciones y arbitrariedades de los bolcheviques, los gérmenes del mundo nuevo, los fulgores de un resplandeciente aurora social, el gesto más grande que por su liberación hiciera ningún pueblo. No importaba que el insano fanatismo de un partido hiciera malograr ese gesto. El pueblo lo había hecho y esto era lo más interesante para quienes siempre hemos tenido fe en el pueblo. Y arriba la seva conclusió... Diu que li falten moltes coses per explicar, publicarà el que jo penso. De fet, ell era el nucli de Salvador Seguí, com podeu veure, Salvador Seguí és el que està al centre. Van a Manresa a parlar precisament de la Rússia soviètica i gairebé no escriu el llibre, perquè el llibre és del 24 i el 22 li van disparar un grapat de trets. De fet, va estar a l'hospital agonitzant. La premsa va dir que els assassins l'esperaven fora de l'hospital i al final això li va salvar la vida. El seu amic Salvador Seguí no va tenir tanta sort, són l'època del pistolerisme, després continuarà en política, aquí a la presó als anys 30, després serà dels moderats, estarà en contra de la FAI, es morirà el 37, Ángel Pestaña, el líder desconocido de Santo Tomás de las Ollas. Fue secretario general de la CNT i autor de les tesis que s'han convertit en la base del sindicalisme actual. Moltes gràcies.